Lloc, un garatge. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 persones que ens movem en aquest garatge a la recerca d'un somni, d'un present per aconseguir un futur. 7 persones al cap i a la fi. Bé, això de persones, deixeu-me que ho posi en dubte. Ícar. Tot ésser humà té una creença, un què, un pensament. Doncs ell en té molts. Crec que ni tu ni jo mai hem format part de cap associació d'abduïts. Ell sí. Sens dubte, és ell el que aporta la part més espiritual en aquest garatge. I dic aportar, com podria dir qualsevol paraula, perquè aportar el que es diu aportar aporta poc. Lola, intent de cantant. Estil? El flamenc l'apassiona, però s'ha obert a nous estils. Creieu-me quan dic que no sé què és el pitjor. El tercer individu, Lluís. Té lligam familiar amb la Lola i és l'altre component del grup. El que posa la banda sonora a aquest garatge. Pèssima, per cert. És també fotògraf i pescador. Sí, pescador. Tira la canya sempre que pot. Salvador. Art en totes les seves excepcions. Sí, ho he dit bé. Excepcions i no excepcions. John. Podria ser perfectament el guanyador d'un trivial de preguntes de famosos, concursos, programes, sèries, actors i, en definitiva, de tot el que pugui arribar a desfilar a la tele. Té unes ganes de dir allò de... Quina és la meva càmera? I jo sóc la Joana. Queda una mica malament això de definir-se un mateix, no? Sóc el que no són ells. Llegeixo i escric, o era justament al revés? M'encanta observar. I en aquest garatge, material no em falta. Avui és el gran dia. Aquell en el que trobareu sentit a les vostres vides. Aquell en el que descobrireu que teniu davant un gran artista. Aquell en el que pensareu poc garatge per a tant talent. Després de tants dies tancat, la meva creació. Aquí la teniu. Vull que em digueu què en penseu. Estic molt nerviós. És com... El teu fill. Exacte! Però el que passa és que no sé qui és la mare. La Lola? Jo? No, jo segur que no. Poc garatge per tant cos. Esteu preparats? On és l'Iker? Ja obre jo. Password! Obre, sóc jo. Password! Art de garatge. Mira, és la teva nova casa. T'agrada? Ai, que tullets. Iker, què fa amb un peix? Però si són d'aquell lleixo, me'ls vull sortir? Ara sí que em crec l'estudi. El dirigit pel psicòleg social Nicholas Christenfeld. Els animals s'assemblen als seus amos. Lola, ara és un peix, però potser en una altra vida va ser, doncs, com tu o com jo. Doncs pobra. No trenquis el moment, després ens expliques el que vulguis. Va, seu! Ja s'ha acabat la teva obra? Sí, sou uns privilegiats. La meva obra, per la qual em pagaran. O aquella per la que tu pagaràs. No trobes potser més coherent? Productes menys nocius han provocat ceguera a la gent. 3, 2, 1...
Us agrada, aquí sí? ¿Pero esto qué? Simbolitza el devenir del temps. Jo m'assec que m'estic marejant. Vols dir la caducitat, veritat? La putrefacció pura. Ho sabia, t'ha agradat. Havia pensat que aquesta, en lloc d'exposar-la, te la regalo, Joana. No sé, la podries ficar a la cuina o al menjador. Pot ser l'habitació. No tinc paraules, la veritat, El lavabo, potser? És... com t'ho diria? És que costa trobar la paraula, Ho sé. És com aquella merda que et trobes un dia assolellat a la muntanya, en aquell lloc on descobreixes que tothom ha tingut la mateixa brillant idea d'anar a fer de ventre allà. És aquella merda, saps? Sí, la que està envoltada de mosques, Aquella tan gran que t'arribes a preguntar si és d'humà o de cavall. Ei, no descartis la idea de posar-la al lavabo. Mira, com la gent que guanya un Goya o un Oscar. Ara el lavabo està de moda per posar els teus reconeixements. It's cool. Per què no posar l'obra d'en Salvador al lavabo? Mira, la veritat és que tens raó. La fico al lavabo, tiro de la cadena... i... les coses han d'estar al seu lloc. Cada cosa al lloc que li pertoca. Entenc molt bé què vols dir. Podeu saludar, sisplau, en Yakama? L'estic sentint plorar. Es sent trist. Quin tipus de benvinguda és aquesta per un peix? Els peixos ploren? I el que és més important, com diferenciar l'aigua del que són les seves llàgrimes? Hauré saludat en alguna ocasió un peix? A què fan olor els núvols? Què? No és tan estrany que faci aquesta pregunta. Estic al mateix nivell que vosaltres. A vegades penso que he escollit el nivell de principiant per jugar en aquesta vida. Per què em deixeu que em fiqui a vosaltres tan fàcilment? Ah, ja esteu aquí. Així, suaument, em pots dir què cony és això? Aquesta tarda hi ha sardanes a la plaça del poble i havia pensat anar-hi. D'acord, és a dir, que aquest atac epilèptic que acabem de presenciar el diví Salvador i una servidora són sardanes. Molt bé, continua. Sembla que el dia millora notablement. Això mateix, Joana. It's a performance. Vull renovar aquesta dansa, modernitzar-nos. Crec que tot necessita un canvi. I per això t'has de disfressar com si fossis una botifarra, no? Tu què en sabràs d'estètica? M'agrada, és innovador, fresc, imprevisible. Perdoneu que repeteixi metàfores, però això també és una autèntica merda enmig del camí. Aquesta tarda em presentaré a la plaça del poble, al ball de sardanes, i m'uniré a ells. I quan la dansa estigui en el punt més àlgid, the show must go on. Hi haurà periodistes, veritat? Televisió, premsa... no és així? Ets llesta. Quan no hi ha un militar, les persones es degraden. Ho deia Agatha Christie. Esclar que a tu de reputació te'n queda ben poca. Endavant, yonqui de la càmera. Aquí cadascú té els seus ideals i les seves inspiracions. Jo prefereixo quedar-me amb aquesta frase. My constant light is flashing. It is my ability to know what I'm doing great. I know it is. I know it's great. And that security, that assurance is infectious. Lady Gaga, i no la tal Agatha. Qui posa aquest nom al seu fill? Aquí comença la fama d'en John. M'anirà bé el peix. Necessitava algú que m'inspire. Sempre escric la mateixa lletra. Portava un dia estancada i ara que no hi ha en Lluís... T'inspira un peix? Ai, Cuqui, no dic que m'inspiri el peix en si, sinó que em dóna tranquil·litat, no sé. Ai, no t'ho he dit! Han arribat les samarretes noves! Ah, No, eres boig! Té, aquí la té. que és oficial? Que feu un nou grup? En Lluís i jo som els mateixos. El que passa és que necessitem un canvi. Com Dover. Ve un canvi que tingui resultat positiu. Sí? Ah! Què? Sí? Espera, Cuqui, espera! Àfrica és preciós i hauries de veure els lleons. Ahir em va picar una d'aquelles aranyes peludes. Bé, ja saps, com el tiet. De peluda, dic. He ficat les mans lliure, Lluís. Hola, Lluís. Oh, Joana, torno d'aquí res. Oh, que bé. Et trobem molt a faltar. Han arribat les samarretes noves del grup. He pensat en nous instruments per les nostres pròximes maquetes i més que pensat en portar-m'hi de tornada. Necessito consells per fer-los passar com equipatge demà.
Jo escric lletres noves. Te les canto? No cal, no? Ja saps, trucada internacional, ella està allà, tu aquí... Millor t'esperes, i així quan torni fas una sorpresa, eh? Ai, et trobem molt a faltar. T'esperem. Ok, noies, us deixo. Petonets. Adéu. Ai, que torna ja! Bé, doncs, què et sembla la samarreta nova? Sí, la veritat és que el canvi és notable. La música no sé, però el canvi de posar-li un altre nom al grup és notable. És que vam veure que Gamben Mecànique no tenia un bon ganxo, saps? De cara al públic. Al principi vam dir que havia de ser algo original. Però crec que em vam passar, eh? Jo ja et dic que conec un grup que es diu Gambes Mecàniques i en l'últim que penso és en escoltar alguna de les seves cançons. No te responys, te me força i ganxo. Caldrà veure què feu a partir d'ara, eh? Us donaré una oportunitat amb els nous instruments i les noves lletres. He introduït l'anglès i el francès a les noves lletres. Mare meva. Però si ja estava bé, Lola. Mira, vaig a buscar taps a la farmàcia. Per allò de concentrar-me. Llegeixo i escric amb més tranquil·litat. Joan, ajuda, que se'n cauen les coses. No ara amb l'altre. Jo estic ocupada escrivint. Si no hi ha ningú, què vols que li demani? Hi ha cama? Per exemple. Que t'ha servit per fer la pintura? Ara et dediques a col·leccionar? A col·leccionar porqueria, dic. No, és per la meva pròxima obra. Com que us va agradar tant la meva última creació, he pensat donar-li un cop de volta més al tema de la caducitat. I ara representaré el ressorgiment. Així que pensava d'agafar coses que la gent ja no fa servir. És a dir, que t'has dedicat a fer una ruta de brossa en brossa. Portes la samarreta bruta, així que segurament t'has fotut dins els cubells i tot. Una de dos, o s'han pensat que ets un pobre indigent, cosa rara a la teva edat, o dos, i més probable, que tens el síndrome de Diògenes. Millor! Així alimento la meva biografia! Tot artista té un punt anormal en la seva vida. Tallar-me una orella, No tinc collons. Així que tota cosa és bona. Però que m'estic pensant molt seriosament posar-me a l'entrada del garatge i cobrar entrada. Quin millor circ el que munteu aquí cada dia. Bé, vaig a començar a treballar, que estic inspirat i ja se sap. Les muses no es poden deixar escapar. Jo continuaré escrivint. Per cert, aquí tothom ensenya les seves creacions i em sembla que tu ets l'única que mai ha ensenyat res. Què és el teu rol de misteriosa? Hi ha càmeres. No vull que es filtri res. Ja t'ho vaig explicar. Que no, que dic que no. Ah, com que per què? Que com va acabar? Pirat, que Rubio no. No, que jo li vaig dir, marxa't, vete, porta-ho el que sigui això que tenim aquí per entrar en aquell garage. I ara que no hi ha en Lluís, i jo ja he començat a escriure lletres noves. Renovar-se o morir? No, renovar-se. Portem ja anys en això de la música i en notar el canvi. M'estic reciclant. Hem deixat de banda les sevillanes perquè Lluís ja em va dir que no era el seu estil. I jo segueixo un curset d'aquest online encara que no faci classe de cant, Amb un professor que és molt millor, Que tiene un arte, tu, i només em fa classe online a mi. Sí, sóc la seva alumna predilecta. Shake, shake. Shake, shake. Shake, shake. Has escoltat això, Joana? Joana, has escoltat això? És com l'altre cop. Salvador, deixa'm en pau. Jo et molesto quan fas les teves bírries de creacions? Ho has escoltat o no? El què se suposa que he d'escoltar? Espera. Ui, això no. Quina gana. Això! Ho has escoltat? Sí, deu ser el clavegueram, els conductes de ventilació, qualsevol cosa, no sé. No sembla que són una mica diferent.
Mira, no comencem amb les paranoies, que ja n'he tingut suficients. Ho recordo quan l'Iker creia que... Et dic jo que aquí hi ha presències. Clar, estem tu, jo, la Joana i el Salvador. Lola, em refereixo a presències. Presències d'ultratumba. No siguis fantasma, Iker. Més que fantasmes, parlo d'esperits. Ai, calla, Iker, que a mi aquestes coses em fan molta por. Però no t'han de fer por, perquè estan aquí per contactar amb nosaltres. Ui, sí. I tot perquè havia caigut al quadre. Tu digue-li que has escoltat sorolls, que et ve aquí amb la túnica i et fa una neteja de mals esperits. És que això ja... Fora! Fora! Unga! Unga! Ja m'estranyava a mi que no ho hagués fet. Doncs no li comenti res, entesos? M'estàs amenaçant? Jo? Sí. Ei, torna-m'ho, ni gràcia que agafes el cascric, A veure, a Ah, molt bé, tu ho has volgut? No, si no torno! Canvia de canal, que està a punt de començar. Funciona. A què me'l quedo? Pot ser realment el cos d'una dona. Seran les piles. Ai, Lola, no facis tant de soroll menjant crispetes, que em recorda aquell cop que van intentar envair-nos. Envair-nos? El què? La màquina de formigó que utilitzaven els de les obres de dalt? Jo no el veig, Tot artista ha de fer esperar els seus fans. Mira! Mira! No el veig. Iker, seu que no veig res? Ah, és ell. Quina pena no tenir gravador. Aquest moment marcarà un abans i un després a la seva vida. Ai, estic molt orgullosa d'ell. Encara es fa el programa de vídeo aficionats? Aquell on envies els moments més patètics dels teus familiars? Donen diners, Jo ho pensaria molt seriosament. Podríem llogar un garatge més gran i fins i tot si m'apures podria tenir un espai per mi sola en els moments que respira tant art. Crec que estic plorant. És que mira'l. Lola, és per plorar totalment, sí. Un de nosaltres està a punt d'aconseguir el seu somni, el que perseguim tots aquí. Que se'n reconegui el nostre treball. Sí, bé, potser es converteix en la propera mascota dels Jocs dels Petits Estats. I atenció que valoro molt el dur treball que ha de fer la persona que es posa dins d'aquesta disfressa que vés a saber el que pesa. Calleu! És ara. Quina hòstia! S'ha matat Paco. L'horòscop ja avisava. Pels bessons no era un bon dia per l'activitat física. Estàs bé? Vigila, fa mal el braç. Ho hem vist tot per la tele. Ho has aconseguit. T'has fet famós. Mira les portades als diaris. Jove interromp les sardanes. Fatídic dia de sardanes. Fins i tot han fet un suplement en un dels diaris. Els joves versus les tradicions. Em ve al cap una frase d'una tal Gana, no?, que has dit abans. Qui es posa aquest tipus de noms artístics? Shake, per cert. Shake, shake. No, no pot ser. I això és el que hi diu a l'esquela. I si no és ell? Chumis, et sembla un cognom massa comú? Però si s'ha mort, què passarà amb nosaltres? Però de què s'ha mort? Abans venia a tocar els ous. I ara vindrà a tocar els ous sense avisar. De fet, pot estar aquí. Lola, al teu costat. Ai, calla, Iker, que ja saps que a mi aquestes coses no em fan gràcia. A veure, pallussos, si el graig era d'ell, ara de qui serà? Nostre. Salvador, hi ha una sola possibilitat que el gratge sigui teu. Que siguis un fill no reconegut d'aquest senyor. Però jo no entenc on està el problema. S'ha mort una persona. I potser ens quedem sense garatge. Vés a saber per què el volen fer servir, els hereus. Oh. What's fair?